Gràcies també molt especialment a Josep Lluís Galeana, director del Club Diari Levante. Des que li vaig fer la proposta en nom de la Moixeranga de València, tot han sigut amabilitats i facilitats. I això és molt d'agrair en entitats com la nostra, que mereixen pressupostos que no donen ni per a tatxes. La cosa és veritat. Així, a la taula, que ara s'adreçaran a vosaltres, tenim 4 persones importants, 3 persones importants. Quan sentim la paraula Moixeranga, de seguida ens ve al cap al Genesi, i ho tenen merescut. Ha sigut el poble que ha sabut mantenir aquesta manifestació artística, festiva i cultural a terres valencianes. Sens dubte, perquè anem sabent que a partir del treball pacient d'alguns historiadors i d'altra gent interessada, la Moixeranga, l'evolució del Ball de Valencians, fou un fet a molts pobles i ciutats del País Valencià. Ells hi el carrer amb les festes grans i formaven part dels seguicis cívics i processons religioses. La pèrdua d'aquesta tradició, entesa com a activitat que es realitza habitualment en unes dates i en uns llocs concrets, es deu a diversos motius, segons les poblacions i colles a què ens referim. Si bé podem afirmar que per sota està el constant procés de desvalencianització i castellanització creixent, més acusat en alguns períodes com les dictadures soviètiques. Caldria afegir, potser també, com a data més actual, el procés de globalització i mundialització poc mal entesa, no des de la perspectiva un poquet altermundista, sinó aquesta que volem desenvolupar. El canvi social i polític experimentat a l'estat espanyol ha fet que en els últims 30 anys hagin crescut les iniciatives de recuperació d'aquest fet cultural, festiu i social en diverses localitats valencianes. Hi ha un punt de
hi ha de Muixerangues ahir, la nova dels MSI, els negrets, el Vall de Gordo, la Fira de Cagua, la Protecció de la Saportiu, no les diré totes. Potser no en són tantes com voldrien, ni tenen el suport institucional que fora d'esperar en un país normal. Però ja ho sabem que no ho som, de país normal. Encara que, malgrat tot, podem dir, amb les paraules que canta Ramon, que en som molt més dels que ells volen i diuen. Doncs bé, ara ja sí, tenim una bona mostra de persones i entitats que han sigut, i encara ho són, protagonistes d'aquest esforç recuperador de cultura popular i dignitat col·lectiva. En primer lloc, la nova Muixeranga dels MSI. Són com els nostres avis, avis savis, dels que tots xuclem, heretem i copiem. I alhora són també com el nostre futur, el nostre avenir, perquè ells són un poc com l'espill on inspirem i l'horitzó que ens manquem. El nostre mestre muixeranguer, Toni, és membre de la nova, i així estem, anant i venint. Així que tenim Raül. Gràcies, Raül, per la teva presència. Serà ell el primer que us dirigirà la paraula. Bé, gràcies per lo de avis, però això no acaba d'estar molt bé. Sense ho Bones per a tots, gràcies per convidar-me. Sempre resulta motiu d'alegria assistir al naixement d'una nova Muixeranga i per raons òbvies més aquest goig és molt més gran si ho va al Camp Casal. Ja dic que per raons més que òbvies. Penso que ha estat molt encertat haver retrasat la presentació de la Muixeranga de València el temps que calia esperar per estar més o menys consolidats i estar ben falcats. Ho dic perquè una Muixeranga no és qualsevol cosa, no sols perquè una puja damunt de l'altra i ja estem fent una Muixeranga. Personalment, com a entusiasta d'aquest ball, si voleu com a Muixeranger que porta gairebé 35 anys ballant a Muixeranga, o si voleu com a president de la nova Muixeranga, que ho digueu, demanaria, això sí, que cada vegada que se desplegue, i crec que esteu en aquesta línia, i així no ho he vist, que cada vegada que se desplegui una Muixeranga ho feu amb la major de les dignitats possibles, el major dels respectes, conscients de la càrrega simbòlica que porta al seu darrere. Si ha arribat als nostres dies, la Muixeranga ha estat gràcies a molta gent, a l'esforç col·lectiu de moltes persones que, a la seva manera, amb molt esforç, en temps molt difícils, han aguantat viva la flama de la Muixeranga i se mereixen i se respecten. Però també una Muixeranga és el resultat, com dic, de l'esforç de moltes generacions, però també és el resultat d'una suma d'actituds i de cultures. Ho dic perquè també és un símbol d'integració, també un nou vingut pot afegir-se a la pinya i fer-la més forta i a la vegada que la reafirma. I en aquest últim punt, el tema que us ha dit de les cultures, sí que vull fer un xicotet apunt històric perquè el dia llarg dels símbols no volen per a res si no sabem el que volen dir. Si no sabem d'on venim i el que fem, difícilment sabrem on anirem. Per això us vaig a fer un xicotet apunt històric. Ja sé que la història de vegades és un poc pesadeta, però crec que val la pena. Conta la mitologia que al món d'Olimp estaven els déus i que els muixerangers eren semideus i de quina manera també volien ser que escalaven i muntaven muixerangers per arribar en dalt. Els déus, en reprensió, els enviaren a l'intern. Per això, en el ball de la Muixeranga, que és la primera part de la dansa, els muixerangers porten torxes enceses i es dirigeixen d'un costat cap a l'altre com si s'arrossegaren les flames de l'intern. Bé, tot i aquesta anècdota o cultura històrica, el cas és que, com dic, quan tu no porta tants anys ballant una Muixeranga, acaba preguntant-se per què collons fem pujant pels uns damunt dels altres, o per què el nou besavi Batiste ja ho feia a les darreries del segle XIX, o d'on ve això que els majors diuen de tota la vida, pressupost que sense massa rigor científic, això de tota la vida. Doncs compte, això que anomenem folklore tanca valors
com el coneixement del comportament, dels hàbits i estils de vida d'un poble. Comprendre per què una societat, d'entre els seus costums, posar els peus damunt dels muscles d'un company o companya, ens ajudarà, en primer terme, a conèixer-nos, però també a valorar-nos, vertebrar-nos i començar a preguntar-nos seriosament cap a on volem anar. Si observem, per exemple, el cas del Ball de la Muixeranga, que us contava de la primera part, la dansa té 3 parts, que vist ara és, diguem, l'apoteosi final, que és la torre humana, però la primera part, que és el ball, sembla a primer cop d'ull una entitat entre bàndols. Aquest tipus de rituals és un dels més complexos, rituals més estesos de totes les cultures de la història de la humanitat. I aquesta exuberància es troba condicionada segons les peculiaritats del lloc on s'executa. Personatges, motius, decorats, vestits, etc. Com també, i això és molt important, del substrat cultural heretat. I tot plegat van evolucionar unes danses que, amb el temps, avui ja es tenen a veure entre ells. El cas que es pertoca aquí, al País Valencià, tenim les anomenades, o jo millor diria mal anomenades, danses de morts cristians. Aquestes, en el seu origen, eren representades per la forma de dansa, aspecte que pel pas del temps ha anat debilitant-se i esborrant-se fins quedar convertides en un espectacle de plaça, de teatre de plaça, totalment despullat de qualsevol element coreogràfic i fins i tot musical. En el cas, per exemple, les danses de morts cristians, de la Llosa de Sarrià, i pel que fa a la part de la dansa mora, la dansa acaba bàsicament d'una torre humana. Però cal dir també que el substrat d'aquestes danses de morts cristians res tenen a veure amb Crist o amb Mahoma. Doncs l'origen és anterior, amb la dualitat de la lluita entre el bé i el mal o amb ritus de fertilitat i fecunditat de la terra. A l'Europa occidental, aquest règim de convivència entre àrabs i cristians provocava una promiscuitat d'elements culturals comuns que dona lloc a unes costums àrab-cristianes que foren qualificades de morisques. Alguns aspectes d'aquest aliatge assoliren zones més amples que les pròpiament mores. Perquè doncs allò, en aquell entonces, allò de l'homoris caigué en gràcia i s'estengué per tota Europa, en el cas en Anglaterra, on se l'anomenava, que ara se l'anomena avui en dia la Corresans. Aquestes danses morisques encara ofereixen una dificultat afegida, distingint-se 3 tipus d'elles. I de les 3 tipus han arribat vestigis sobre les nostres terres, aquí al País Valencià. Les que eren ballades per un sol ballarí, les individuals, en el cas la Mahoma de Bugairet, les que se ballaven per parelles, d'un caire més cortesà o més galant, i les que ens pertoca, que són les que se ballaven en grup. En grup, com per exemple el Rocall, que pateixen amb pals, o a Peníscola, que ho fan amb espases. Pensem que l'espasa no seria més que una evolució medieval del pal de fusta. Després, el contacte amb l'edat mitjana, en acció i reacció amb les idees orientals, porta de manera inevitable a una reinterpretació de 2 motius. Per una banda, el combat entre bàndols, i per l'altra, el ennegriment del rostre. Quan els morits són expulsats de la península Ibèrica, el 1609, es produeix un altre punt d'inflexió històric en l'evolució d'aquestes danses. De nou, se van a reinterpretar la dansa per commemorar l'esdeveniment, l'expulsió, donant gràcies a la divinitat per la seva ajuda, representant una batalla correguda o no correguda, les de tipus cautivari, les de presa d'un castell, amb intervencions sobrenaturals, però sempre, això sí, amb un alardeig de forces, que és una de les coses que ha quedat fins avui. I la interpretació amb aquest alardeig de forces. Alguns participaran, algunes d'aquestes danses participaran dintre de les processons organitzades per donar gràcies a la divinitat, per la victòria, i tot, com dic, per a que de manera interessada reste un enfrontament entre la creu i la mitja lluna. En altres llocs se mantindran d'una forma més pura i pagana, de pura també, entre cometes, perquè no hi ha cap manifestació cultural que sigui pura des del seu origen. Però, bueno, diguem-ho un poc menys evolucionada o menys reinterpretada, fins que a la llarga també seran absorbides per la mateixa processó, ja sabeu que
l'església sempre, quan hi havia algo popular, que deia banda de Sant no sé què, hi ha unes festes de Sant no sé quantos, no? Bé, com seria el cas del Ximesí, que també acabarà integrada en la processó, on s'incorpora en 1724. Això sí, sempre davant de la creu, davant del miró, com a vall pagà que és. Al Ximesí tenim la gran sort d'haver conservat les tres parts que us contava de les que consta aquesta dansa morisca. D'una banda tenim el ball, d'una altra el soterrament d'un company, el soterrament d'un company que era un dansaire, en alguns llocs un bufó, un diable, però mai no de la Mare de Déu ni del Nostre Senyor. I l'última part de la dansa és l'apoteosi o torre humana. Cadascuna de les tres parts amb música pròpia, la que escoltem i ens sona com a la muixeranga seria la música que acompanya la tercera part de la dansa, que és la de la torre humana. Ni tan sols el vestit, amb quasi tota, que seria el que avui en dia se porta, els pantalons de saragüells, pantaló, si sabeu, del Fidel, del Morís, era el que quasi tota seguretat se gastava. Vull dir, és el mateix que gasten, per exemple, el recient recuperat Vall de Valencians de Tarragona, perquè ara gasten la muixeranga de Titaigües, que celebren cada 7 anys a les seues festes grosses. Per posar alguns casos curiosos, jo he trobat els negritos d'Apòlia, al Perú, on els muixerangues amb una tècnica de desplegament, conforme fan al Ximesí, és l'únic lloc del món que ho he vist, i ells diuen que ballen la moresca i que adaptaren a música i vestimenta pròpia la dansa que els moriscos, esclaus dels espanyols, ballaven i a aquelles terres. O altre cas, per exemple, els tenim així, els de l'Alcúdia, que encara ho fan, o no tant encara, amb la cara mascarada i amb turbant. En definitiva, totes les peculiaritats de la dansa morisca s'obtenen en funció de les singularitats i idiosincràsia del lloc on s'executa. O Aragó, per exemple, en forma de dance, que a principi del segle XX més de 200 pobles la ballaven, i per supost a Catalunya, on arriba amb molta força esta dansa morisca provinent del País Valencià i que adopta, com que sabeu, el nom de Vall de Valencians per avui seran els castells d'avui. És per tant que ja com a cloenda dir que les danses de moros cristians o danses morisques constitueixen un espectacle més o menys comú a molts pobles d'Europa, però que d'una forma molt acusada així al País Valencià, que envolta en el seu fons un concepte de lluita que res té a veure amb la lluita religiosa entre el cristianisme i l'islamisme, que per a la formació d'aquesta dansa s'aprofita d'un ús cultural i que la figura o apoteosi final, que és la que més variants acaba oferint, normal, per vistositat, que segons la mort d'un dia siga d'un dansai de bufó, es produeix una resurrecció i elevació mitjançant una torre humana, i ja com a cloenda, com a síntesi, diria, per això i per moltes coses que seria molt llarg d'explicar, que, i per supost, amb la cautela que dona el llarguet passat d'aquest ritual, jo m'atreviria a dir que la muixeranga és una dansa morisca. Això sí, evolucionada i amb les peculiaritats típiques d'aquesta terra del País Valencià, que és el resultat d'una barreja cultural d'una època on Orient i Occident compartiren una vegada una mateixa coordenada. Moltes gràcies. Vegeu que no tenia raó, que eren de los savis. Moltes gràcies per aquest apunt històric de l'evolució. Moltes gràcies. Així, a la meva esquerra, Agustí Sanchi Machi dels Negrets, que també vull agrair, Agustí Vallès també ha vingut, i el senyor Pepe Ros, que és un que estan ahí en la recuperació dels Negrets. Els Negrets, la muixeranga de l'Alcúdia, ells són per a nosaltres els nostres padrins. Tots tenen algun motiu d'estar així, per això estan ells. Els nostres padrins. De la seva mà, gràcies a ells, que ja és valor per part nostra i amabilitat i condescendència per part d'ells, de la seva mà farem el nostre bateix de foc, la nostra primera eixida, el nostre enlairament aquell 14 de setembre de 2008. És per això que ells estan així acompanyant-nos i el seu agraïm. A vostès està Agustí Sanchi.
amics i amigues. És un plaer estar amb vosaltres, en nom dels Negrets, formant part d'aquesta presentació que he de dir que significa un gran honor per a mi. I no perquè un dia us ajudarem a començar el camí. No. Més bé, és un gran honor per a mi per el que representeu. La Muixeranga de València ve a recordar-nos que això no s'acaba, que té continuïtat i que, molt a pesar de les dificultats i del poc recolzament que estem rebent els últims anys, ahí estem, conservant la nostra cultura, les nostres arrels com a poble i la nostra identitat. Però, què són les torres humanes? Hi ha torres construïdes a l'arena de la platja, que l'aigua i el vent desfan amb gran facilitat. Hi ha torres fetes pels homes, de pedra i de ferro, gelades al cap i al fi. Hi ha torres de naipes, dèbils com l'escuma. Hi ha torres construïdes amb mentides i falsetats que el temps acaba desmuntant. Però avui parlem d'unes torres diferents, torres humanes. De castellers, de muixeranguers, d'on mateix. Estan cimentades amb l'esforç humà i la perseverança d'homes, dones i xiquets que conformen la penya. Estan construïdes amb constància i tal volta amb una mica de boixeria, però per damunt de tot posseeixen una via d'intersecció que els carrega amb una resistència d'allò més inusual. I el que és més important, no sols arriba dalt el xiquet que corona, no. Tots els elements de la torre es fusionen quan ell dona un bes al públic o quan estén els braços o quan fa volar el cèrcol dels Negrets. Un sentiment ingràvid recorre el cos de tots els que formen la torre, des del que està dalt fins al que fa de base. Tots estan dalt en aquest moment. Tots acaricien el cel amb la punta dels dits, justificant així l'esforç comú d'una bona pinya. Fer torres humanes és descobrir la necessitat de recolzar-se en els altres, de formar entre tots un pilar resistent i ben fonamentat que arriba molt més alt del que se pugui imaginar, en altura i, a més, en sentits humans. D'on naix la tradició? Coincideixen molts historiadors del segle XVII en què la veu muixeranga procedeix de l'àrab, també ho ha anomenat Raül, i que la Ribera fou un foc molt important de la proliferació de les muixerangues per tot arreu. Per tant, estem davant d'un icono de la nostra història, d'una pàgina que parla de nosaltres, els valencians, i d'un motiu més per a sentir-nos orgullosos del que som i del que fem. Però clar, no tot podria ser perfecte. No deu ser un orgull per a tots els valencians perquè no tots recolzen aquest tipus d'associacions. En realitat, la meva percepció personal és que els nostres governants, en compte de fer pinya amb nosaltres, ens donen un cop a l'esquena. No he vist mai que les muixerangues ocupen un lloc privilegiat a la nostra televisió autonòmica, ni als grans serveis del nostre país valencià, ni que reben importants ajudes per seguir construint el futur amb els signes del nostre passat. Ni siquiera tampoc als mitjans de comunicació, encara que sigui una incongruència avui que estem en un d'ells, en un dels més importants de la comunitat valenciana. És més, no he vist a molts polítics que aborronen la pell a l'escoltar l'himne de la muixeranga, i això és dolorós. Així és difícil, però potser tinga més mèrit el motiu per al que avui estem així reunits. La nostra lluita no està sols en escalar una figura per aconseguir arribar d'allò més alt, sinó que està en mantindre un esforç compromès en tot allò en el que creguem. I en aquest acte de fet no podem oblidar la nostra història. Per als Negrets fou més fàcil. L'Ajuntament de l'Alcúdia sí ens va fer costat, ja que reconèixer que és una ajuda molt important, de manera que nosaltres centrarem els objectius en fer les coses bé, en augmentar el nombre de membres per a poder construir figures amb solvència i en posar en valor el nom dels Negrets que falta crear. Els Negrets, encara que n'hi ha dades que ens situen ja en el 1767, apareixen de nou a la processó de l'entrada de la Mare de Déu en torn als anys 50, concretament a 1954. Després estigueren uns anys sense eixir. Torna a desaparèixer i no serà fins als anys 80 quan torna a agafar en els aires democràtics cos de la mà de Pepe Ros, que avui encara continua amb nosaltres. De forma un tant discontínua, de fet, l'any 2003, els Negrets no eixen a la processó de la Mare de Déu. Això sembla dolorós i a partir d'ahir comencem a manejar fils i l'any 2004 recuperem de nou els Negrets, però si cap amb més força. Comencem a
a juntar-nos gent i fer una pinya que ens va donar molts fruits. Acoplaren també, que va ser molt important, la figura de la dona, que fins entonces en els negrets no es coneixia, integraren la figura de la dona en els negrets i l'any 2005 ja ens constituïrem en associació. També l'any 2005 i durant les festes patronals del dia 7 de setembre, a l'entrada es construeix per primera vegada una figura nova a l'Alcúdia, perquè fins entonces els negrets sols feien la campana, que és la veritat és que és el ball més arcaic que se coneix, la campana que després desmuntava i se ballava el ball dels negrets. A partir del 2005 comencen els negrets a fer figures noves i bueno, ja un no para. Durant la celebració del primer aplec de Muixerangues, els negrets construïen per primera vegada una torre de 4, anomenada la Roscana, i que consistia en 4 a la base. Primera vegada una torre de 4 anomenada la Roscana i que consistia en 4 a la base. Primera altura formada per 3, a dalt d'estos un alçador que permaneix arrupit i finalment un xiquet que puja damunt d'este també arrupit. Una vegada segurs es despleguen primer l'alçador i després la xaneta. L'any 2006, amb la celebració del germanament de Sueca en localitats catalanes, Vallirana i Palafrugell, els negrets actuen a Sueca i els representen dues figures més, les anomenades la sènia i la campana oberta. La sènia consisteix en un pilar de 3, 4 pilars de 2 que es col·loquen als 4 punts cardinals i giren tots al mateix temps representant les mítiques sènies. És la figura que hem vist abans en el carrer. La campana oberta consisteix en la figura de la campana tradicional formada per 4 homes a la base, 3 al primer pis, obrint-se i finalment descoronada per un xiquet formant 4, 3, 1, totalment oberta. El dia 3 de juny de 2006 i durant el segon aplec de Muixerangues a la localitat de Sueca es concentren les Muixerangues, la Nova d'Algemesí, Sueca, l'Olleria, Rocafort i els negrets de l'Alcúdia. Serà este segon aplec on la colla agafa més força que mai fent una molt bona actuació, estrenant 2 noves figures més, el pilar de 4 i la desplegada. La figura de la desplegada consisteix en 4 homes a la base sentats sobre les cames de 4 homes que en fan de caïra. 2 homes al primer pis, també sentats sobre els muscles de 2 homes que els aguanten. Finalment l'alçador i l'axaneta tots arrupits. Una vegada assegurada va desplegant-se des de la base primer, després els dosos, l'alçador i finalment l'axaneta. El 24 de juny de l'any 2006 fèrem l'eixida més lluny que mai han fet els negrets. Viatjàrem fins a Reus per a participar a la trobada de construccions humanes, amb colles com els xiquets de Reus, Muixerangues d'Algemesí i falcons de Vilafranca i els negrets. Les figures que realitzaren foren 3, la Roscana, la desplegada i finalment el pilar de 4. El cap de setmana del 5 al 6 d'agost del 2006 els negrets es desplaçaren a la localitat de Millars, on van realitzar possiblement una de les millors actuacions que han fet mai i de fet han seguit anant al mateix poble, les mateixes dades, tots els anys. Bé, tot això ens portà al dia 7 de setembre del 2006 i durant les festes patronals de l'Alcúdia es va realitzar l'entrada de la Mare de Déu, la més extensa actuació feta a l'Alcúdia i on la gent va poder comprovar el que és avui la Muixeranga dels negrets. Es realitzaren un total de 7 figures compostes per la campana, campana oberta, figuereta, nova figura estrenada aquest any i nova figura estrenada consisteix en 3 homes a la base, 2 a dalt d'ells fent un de pilar i finalment el picorona, la torreta, que ho fa posant el cap als muscles i amb agilitat i destresa es planta cap per avall. També farem la sènia, el retaule, consistent en 3 pilars de 3 alternats amb 4 pilars de 2, roscana, desplegada i pilar de 4. A la trobada de castells i muixerangues de l'Alcúdia, en el dia 7 d'octubre, el mateix any, durant la fira gastronòmica, hi ha l'actuació de la colla castellera Xiquets de Reus, bailes locos de l'Olleria i Muixeranga de Sueca, que es va fer per primera vegada l'alta de 5 pisos. És el més alt que hem arribat. Després vindrien actuacions en Montesa, en Novelda, en Alcules, i el viatge més lluny que fèiem, que va ser a Alemanya. Entre totes elles, també farem una actuació en Sant Marcelí, que és el lloc on vam contactar amb la Muixeranga de València. I ahir comença l'amistat. Bueno, no és ninguna novetat que els negrets ajudaran a la Muixeranga de València, ninguna, crec que... A nosaltres també ens ajudaran a assetjar membres de colles properes, com per
l'Eixample de la Nova del GMC, com després que ho feien els neguets per la Moixaranga de València. Eixe és el grau de competitivitat que poden trobar les moixarangues. Ajuda. No hi ha recel, no hi ha enveja, no hi ha sentiments negatius, sols un missatge, fer-hi. El caràcter competitiu entre colles es perd una vegada dins de la plaça. Es donen les mans i junten les forces per construir el màxim que dona el cos, enllaçant sentits i voluntats que es converteixen en una corrent elèctrica i cau damunt del públic. M'agradaria llegir-los una descripció que va publicar en premsa sobre què és construir una torre. Diu així: en començar el so del tabal, la colla es prepara per alçar-se en contra de les forces de la gravetat. En el just moment en què la dolçaina entona la melodia de la moixaranga, la gent més gran s'arremolina per a fer els fonaments. Tot seguit, els joves i menuts, en un tres i no res, s'eleven sobre els majors equilibrants del l'aire, pensant cadascun dels seus músculs per a que tot isca bé. Mentre els que contemplen la proesa tremolen patint pel més xicotet que amb valentia i habilitat s'enfila pels cossos dels seus companys, segur de que arribarà al lloc més elevat per alçar la mà en alt i rebre l'aplaudiment que el premiarà el seu esforç. Serà un segon, o pot ser ni això, però als seus ulls, als ulls que s'amaguen en eixes cares pintades de negre, hi podràs veure un gest de satisfacció i de felicitat pel treball ben fet, una felicitació compartida en desfer-se la torre i abraçar-se com germans. Per tot això, i per obrir l'estandard de les moixarangues, no podem més que agrair-li a la Moixaranga de València la seva existència i desitjar-li que tingui el seu espai siga una prioritat. El nostre abraç ja està pagat amb la seva dedicació. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies Agustí. Tenim així ja el punt històric, una mica del catàleg de tot això que anem fent ahir de les distintes figures. Els nostres avis, els nostres padrins, hi falta alguna cosa entre mig, no? Entitat promotora de moixarangues, Salvavida, està en representació de la EPM. Als estatuts de la Moixaranga de València consta de manera explícita el reconeixement de la EPM, de l'entitat promotora de moixarangue, com els nostres progenitors. Diu textualment: hereus de la tasca realitzada des de 2006 per l'entitat promotora de moixarangue, la Moixaranga de València naix patatim patatam. És a dir, som fills de la EPM. I per això està així. Salva, representant-la, va dir ara unes paraules. Podeu imaginar la satisfacció que és després d'haver viscut tot el periple d'intentar fer una moixaranga a València. Recordo quan estàvem a Silla, que havíem arribat a Silla, ja veiem València i David i Toni ja vivien a València i tanta població que hi ha a València, i a València no fem una moixaranga. I bé, un poc això és el que vaig quedar Paco que parlaria, i és un poc de com aquesta corrent de recuperació de les moixarangues arriba a la ciutat de València. Perquè si no entenem un poquet com han anat les coses abans de que nasquera la Moixaranga de València, doncs potser no acabem d'entendre bé la història del tot. Nosaltres a l'EPM hi ha un període històric que va des de l'any 96 fins al 2006. Són 10 anys on neixen moltes moixarangues, que la febre moixaranguera va encomanar-se de població en població, i en 10 anys neixen moltes febres moixarangueres, altres que ja existien, com els negrets, reviscolen, altres com el Gemesí, es crea la nova moixaranga del Gemesí, i tot aquest procés nosaltres l'hem anomenat el moviment de recuperació de les moixarangues. No voldria deixar-me, abans de parlar del moviment de recuperació de les moixarangues, no voldria deixar de reconèixer també unes primeres recuperacions que va haver als anys 70 i 80. Al Gemesí, en l'any 73, que sabem la història, que la moixaranga va deixar de ser a la processó i un grup de gent
es va proposar que no podia faltar la moixeranga a la processó i és quan es crea els amics de la moixeranga al Genesí. En l'any 78 es recupera la moixeranga de Titaouas, al mateix temps s'intenta recuperar a Sueca i fracassa, i en l'any 84 el senyor Pepe Ros, si present, va recuperar el ball dels Negrets de l'Alcúdia. Això en els anys 70 i principis dels 80, però clar, des de l'any 84, que el senyor Ros recupera l'Alcúdia, el ball dels Negrets, fins a l'any 96 que es crea la moixeranga el ball dels Locos de l'Olleria, passen 12 anys. Aleshores, la pregunta que ens fem nosaltres és què passava en aquests 12 anys que dins del món de les moixerangues no passava res? O al revés? Què va passar a partir del 96 que tot el món es va posar com a bosses per moixerangues? I vas fent pinya i vas fent que al mateix temps anem parlant del tema i anem fent preguntes. Què passa? Per què en aquest període de temps de 10 anys hi ha eixa eufòria moixeranguera i en el 2006 per què tot això desapareix? I a més, per desgràcia nostra, desapareix quan havíem arribat per fi a València i estava començant a cridar la cosa. Clar, això fa que tinguem que reflexionar molt i la cronologia la farem molt ràpida. En l'any 96 es recupera el ball dels Locos de l'Olleria, 2 anys més tard aproximadament es crea la nova moixeranga del Genesí, incorpora els elements. A partir d'aquest moment serà una constant del moviment de recuperació de les moixerangues. Totes les moixerangues que es van iniciar a època ja són totes amb la incorporació de la dona. El 2002, gent de la Safor que estava en contacte amb gent de l'Olleria veuen el ball dels Locos i es munta una colla de la Safor. La colla de la Safor va a Sueca a fer una actuació en un homenatge a Fuster. La gent sueca veu la moixeranga i li agrada. Se sap que en el poble s'havia intentat fer en l'any 78 i havia fracassat. En el 2004 es fa un taller a Sueca que no acaba de funcionar, però en el 2005, per la caboteria de 2 persones, la moixeranga de la Safor va a la processó a Sueca, a la processó de la Mare de Déu de la Salut, de la Mare de les Sales, i aquesta moixeranga de la Safor. I cada vegada passa la moixeranga de la Safor, la gent de la Safor va dir a la gent de Sueca que tindrem tots els anys fins que vosaltres feu una moixeranga. I clar, i és quan es posen les piles a Sueca i el mateix any, el Nadal, el 2005, la nit de Nadal, es presenta en societat la moixeranga de Sueca. El 2006, com ha dit bé Agustí, ven a Sueca el ball dels Negrets, amb la senya i la campana oberta, i arriba un moment que ens donem compte que a Sueca està produint-se un fenomen diferenciat a tot el que havia passat fins a aquest moment. Ens trobem gent de diverses poblacions amb un objectiu comú, que no és fer una determinada moixeranga, sinó que l'objectiu de tota la gent que ens trobem allí, de Raül, d'Agustí, de tots els que estem allí, del Genesí, de l'Alcúdia, de Gandia, de diverses poblacions moixerangueres, tenim un objectiu que és recuperar aquesta festa i dignificar-la. I amb això que estem allí a Sueca, apareix la possibilitat de la mà d'Esporrats de Silla d'anar a les festes patronals, a les festes del Crist, el 6 d'agost, i fer una moixeranga a Silla. I allà que anarem tots. I fer una moixeranga a Silla, que encara avui dia, si aneu el dia 6 d'agost a Silla, podeu veure la moixeranga de Silla, darrerament molt en col·laboració amb la moixeranga de València, i es va repetir aquest espírit d'unió que simbolitza la moixeranga a nivell del col·lectiu de persones que formen una torre, de col·lectiu de persones que va més enllà de fer una torre i que volen redescobrir una festa. A València ja, en aquest mateix any 2006, que Carnestoltes havia vingut a Benimaclet, la moixeranga de la Safor, no va ser de els culpables, la veritat, això és verdad. I el 9 d'octubre, a València, aquest any 2006, van pensar què seria bo fer allò que havien fet a Sueca i que havien fet a Silla. És juntar gent moixeranguera, havia gent ja com David i Toni que eren moixeranguers i vivien a València i hi havia gent que estava disposada a desplaçar-se i vindre a València a tirar una mà. I feren això. El dia del 9 d'octubre de la manifestació, abans del Parlament, feren 3 figures de moixeranga.
I li vam dir la moixeranga de València, molt agosegats nosaltres, pensant que les masses ens seguirien. I les masses ens van seguir, però sí que va haver un grup de gent que al voltant d'aquesta moixeranga es va apuntar a la moixeranga i allà va començar a funcionar. I va funcionar al llarg del 2006 i del 2007 fins que va arribar a l'octubre. I per desgràcia molta gent de la que havia, sabeu que Benimaclet és un barri on hi ha molta gent estudiant, havia gent que s'havia apuntat a la moixeranga, que eren estudiants i que ja no tornaven a València a estudiar aquest any i que eren peces prou fonamentals dins de la moixeranga. I sabeu la moixeranga que quan fallen algunes peces és molt difícil fer la figura. I ahir comença un decliu. Comença un decliu que coincideix també en que aquesta gent que anava per tots els pobles ajudant també comença a centrar-se en fer la colla del seu poble més consolidada, amb més ambicions i clar, com és natural, tota aquella efervescència havia passat un poc i les colles estan mirant un poc cap a dins, estan consolidant-se també les festes, perquè tota moixeranga va a l'ordre d'una festa i el que més i el que menys s'està mirant cap a casa. I és en aquest moment que sembla ser que tot s'ha acabat a València, que no queda res, que estem Toni, David, Humbert i jo, i pensem que això té futur. Som 4, però això té futur. O sigui, no pot ser. Això és un paro temporal, passa alguna cosa per la qual la gent no acaba d'entendre. Ara us ho estic explicant, és molt senzill, no? Sí, cada un estava en el seu poble fent les seves coses. Us ho dic ara, des de la distància, en aquell moment era impossible de saber què està passant. Simplement sabíem que això no funcionava. I aleshores vam decidir posar-li nom. Necessitàvem un nom. I vam registrar una associació que es diu Entitat Promotora de Moixerangues amb la intenció d'ajudar aquelles poblacions que no tenen moixeranga a tenir una. Molt agosegats nosaltres, perquè on anàvem 4 persones amb uns estatuts de la mà a fer moixerangues pel món. Però bé, estaríem tenències, encara no tenien tots els papers arreglats i apareix la gent de Pego que volien fer una moixeranga i comencem a treballar en la moixeranga de Pego. Paral·lelament a això apareix la moixeranga de Carcaixent, que també la gent de la nova va tindre que veure amb això, i en aquest procés de que en Carcaixent estan passant coses, en la Marina estan passant coses, apareix la gent de Sant Marcelí. Digo, clar, si és que estava la cosa a punt, si no havia que claudicar, no havia que anar-se'n a casa, havia que quedar-se i aguantar. Toni, aguanta, recordes? Toni, tu aguanta ahí en València. I és això, distribuïts geogràficament, un Garrió estava més cap al sud i Toni David estava més per a València. I en aquest moment, aquest punt d'inflexió que és la creació de l'ETM, per a nosaltres comença una altra època. Comença una altra època que fins ara encara no l'havia posat nom, però l'altre dia molt poc el mestre de la moixeranga de Sueca li va posar nom. La direcció és el segon moviment de recuperació de les moixerangues. Si l'altre era el moviment de recuperació de les moixerangues, això és el segon moviment de recuperació. I des del moment estem dient així. El segon moviment de recuperació de les moixerangues, que és el moment que estem vivint ara. I és un moment actual, no n'hi ha tanta eufòria i tanta efervescència com el moviment primer, però si mirem un poc de la realitat, veurem que, per exemple, la gent de Pego està ajudant a gent de Gata, la gent de Pego està ajudant a gent d'Oliva, des de Sueca s'està ajudant a Grega, des de Sueca no es deixa d'anar tots els anys a Xiva, que sabeu que en Xiva hi ha una reminiscència de moixeranga, que hi ha una sèrie de gent ahí que està intentant fer alguna cosa i consolidar una cosa, i la gent de Sueca està anant tots els anys. L'any 2009 es van incorporar les dones a la moixeranga de Quetaguas. En l'EPM queden 4 i hem sigut 4 durant molt de temps, ara en són 8. I clar, quan fas el balanç així fredament, ho poses en un paper, no estem tan malament, no? El que passa és que, clar, quan arribes a aquest punt, que has posat tota la història en un paper, t'apares a pensar i dius per què? Per què aquest 8 des del 84 està al 96? Per què 10 anys d'eufòria? Per què després pareix que s'ha acabat tot? Per què després que s'ha reviscola sense tanta força, però reviscola? I pensem, anem a fer un paral·lelisme amb el que està passant en la societat en aquest moment. I evidentment, quan vegem, i per això tenia interès de parlar d'aquestes primeres recuperacions, quan vegem els Gemesí i Quitaus a l'Alcúdia, 73, 78, 84, entre l'any 73 i l'any 84, tots sabeu què estava passant en aquest país, i és que s'estava morint la dictadura i estava naixent la democràcia.
i tot el món estava fora. I no és només que té el seu reflex en el món dels moixerangues, té el seu reflex en tota la cultura popular. És un moment que neixen molts grups de dansa, molts grups de tabal i dolcena, colles de nanos i de gegants, i tota la cultura popular d'homes. Apareix una llei d'associacionisme, que no la teníem, i això permet que la gent s'ajunti i s'associ en plena llibertat, i això té aquest reflexe molt tímid en aquests tres i l'intent de Sueca en els anys 70-80. I després venia l'altra pregunta. Això és molt evident, no? Però què passa entre l'any 96 i el 2006? I això era el repte, no? Aquesta era la pregunta que teníem, que no sabíem la resposta. I després d'analitzar les coses i de mirar-ho molt, vam arribar a la conclusió de que tota aquesta efervescència va vindre produïda per la campanya que va fer Acció Cultural del País Valencià dels Flors de Progrés Jaume I. Jo no sé si ho recordeu, però va haver una etapa que es va dir Flors de Progrés Jaume I, que va ser prèvia a la creació dels casals Jaume I per part d'Acció Cultural, en la que es va anar a tots els pobles d'aquest país a mobilitzar a la gent. En motivacions més o menys polítiques i en motivacions culturals, evidentment, on es va plegar molta gent amb una inquietud cultural que van començar a conèixer-se entre ells i van començar a conèixer-se amb la gent dels altres pobles del voltant. Clar, després quan mirem l'evolució de les moixerangues, resulta que, evidentment, hi ha gent de la Safor que coneix la gent de l'Oderia, i gent de la Safor que coneix la gent de Sueca, i gent de Sueca que coneix la gent de Silla, i gent de Silla que coneix la gent que està en València, evidentment, perquè s'havia produït aquesta efervescència que s'havia produït des dels blocs de Progrés Jaume I. I aquesta és la nostra hipòtesi, de que el moviment moixeranguer, el moviment de recuperació de les moixerangues va viure de renda de tot el que havia fet Acció Cultural en el seu moment. Va coincidir que quan per fi vam arribar a València, perquè clar, això no va ser senzill de fer, perquè fèiem les coses i a la Safor jo recordo que la proposta de fer una moixeranga va estar damunt la taula durant 3 anys i ningú sabia allò per on agarrar-la. Tampoc coneixíem a ningú dels GMSI en aquest moment. Quan la vam muntar, sí, quan la vam muntar i vam anar als GMSI, vam conèixer els del GMSI i tant de vols que eren conegut més prompte, perquè potser no havien tardat 3 anys en fer-la, havien tardat menys. Teníem al costat els de l'Olleria, que ens tiraven una mà, però van tardar molt de temps perquè no sabien fer una moixeranga del no-res, cosa que avui ja sí que sabem. Sabem anar a una població i intentar-ho. Si després sí o no, és un altre tema, però sabem quins passos s'han de donar i què s'ha de fer. I bé, doncs bàsicament el tema és així. S'havia viscut tota aquesta efervescència i el moviment de recuperació de les moixerangues vivia un poc a rebut de tota aquesta efervescència social que havia hagut en aquest moment. I coincideix que quan per fi arribem a València, tota aquesta efervescència estava perdent-se.